Genera Més és una empresa d'inserció social dedicada a les instal·lacions en el sector de les energies renovables que treballa per a particulars, indústries, institucions, empreses instal·ladores i comercialitzadores d'energia neta. Som una empresa d'inserció que formem i incorporem l'empresa d'inserció a persones, sobretot joves, que estan en situació de vulnerabilitat, emmarcades en el sector de les energies renovables. Normalment doncs, es formen amb instal·lació de plaques fotovoltaiques, es poden formar en instal·lació de punts de recàrrega, es poden formar fins i tot en punts de sistemes d'aerotèrmia, i un cop han finalitzat les formacions el que fan és entrar en una borsa de treball perquè puguem incorporar-los en l'empresa d'inserció i, per tant, puguin desenvolupar la seva acció professional en un màxim de 3 anys. L'empresa va començar aquest projecte l'any 2022, en el que col·labora amb la Fundació Main i la Fundació EBEO, perquè els joves amb risc d'exclusió social puguin treballar en aquest sector i trobar una estabilitat econòmica. Aquests joves, com que la majoria estan sols, necessiten feines més estables i, diríem, amb una projecció professional interessant. I és per això que se'ns va ocórrer posar en marxa aquest projecte. La formació bàsica és de 250 hores. Aquesta és la formació bàsica per instal·lador en plaques. Tot i així, després fem altre tipus de formacions, formacions en habilitats, formació en competències bàsiques, formació en llengua. Abdelilah va arribar del Marroc sense experiència i es va formar gràcies a aquesta iniciativa. Avui en dia treballa com a cap de logística i magatzem. És una oportunitat molt bona perquè ja que tornem del Marroc sense experiència i ens ajuden a formar-nos d'un sector que és molt interessant i ara estic com cap de logística i magatzem i m'agrada molt. Els usuaris que es formen gràcies a aquesta iniciativa solen venir derivats de la Generalitat, de serveis socials o acompanyats d'altres entitats. Però ells mateixos també localitzen aquests joves, encara que alguns acostumen a demanar informació a la mateixa empresa. Diríem que la possibilitat d'apropar-se fins aquí i dir, escolta, això m'interessa, està sempre oberta. Una empresa d'inserció social que durant el seu primer any i mig de vida ja ha format a més de 75 persones, les quals una gran part ha trobat feina o estan a la borsa de treball d'aquest sector.